Bona nit, Catalunya. A veure, un moment. Barcelona. Deixeu-m'ho fer bé. Bona nit, Catalunya! Ara, oh, que bé. Oh, que bé. Oh, que bé m'he quedat. Bona nit, Ruth Jiménez. Bona nit, Quim Masferrer, i molt bona nit a tothom des d'aquesta fantàstica avinguda Maria Cristina de la ciutat de Barcelona. Hem començat molt forts, amb un piro musical, i el que ve a continuació encara serà més emocionant. Benvinguts a la retransmissió de les campanades de Cap d'Any. Ara de fons anireu veient i sentint un assaig dramatitzat de les campanades. Però tranquils, que anem bé d'hora i encara no és mitjanit. De fet, vaig veient que encara va arribant allò a l'últim moment, gent que s'està sumant a aquesta festa, Quim. Sí, aquí tenim tanta gent que, a veure, no és una mani. No. No és una manifestació. Ruth, a veure, com que el 2017 hi ha hagut tantes manifestacions i de colors diferents, igual la gent ha connectat i diu, una altra manifestació, estan protestant? No, la gent que hi ha avui aquí no està protestant, no està reclamant res. Avui la gent ha sortit al carrer a celebrar. Que ja tocava, Ruth. Tocava. Mira, Quim, jo no he comptat a tothom un per un, però perquè no tenim temps. Ens envolten, però, gairebé 100.000 persones. Però segons la Guàrdia Urbana o segons l'organització? No, que no és una mani, perdó, no és una mani. Com us deia, gairebé 100.000 persones han vingut a celebrar les campanades amb nosaltres. Mare meva, quina responsabilitat, Quim. Responsabilitat i nervis, Ruth, perquè aquí hi ha 100.000 persones, però des de casa ens esteu veient tots, sortirà bé. Igual que l'assaig que estan fent ara aquí. Ho estan acabant d'ajustar tot. Per cert, Ruth. Què, Quim? Espectacular. El teu vestit, impressionant. T'agrada? És impressionant. És maco, Ruth, perdona'm, i jo? No, tu vas molt elegant. Innovador, trencador, diferent, Quim. Sí, tu saps ara que ens estan criticant, no?, des de casa? Segurament. Ella sí, ell no li queda bé. Jo, per si les mosques, no miraria Twitter. No penso fer-ho. No, més val que no fer-ho, No penso mirar Twitter. Per cert, tu que repeteixes com a presentador de les campanades, em podries haver avisat del fred que feia aquí. Ja sé que és desembre, però una estufeta aquí podríem haver tingut, no? A veure, jo no tindria fred encara que anés amb samarreta amb màniga curta. Saps per què? Perquè està poc. Mira, Ruth, per tu. Cacaulat, que t'escalfa de manera natural. Aquesta nit, i amb aquest fred, un cacaulat calent és simplement irresistible. Vaja, com jo. Sí. No? Va, i després d'escalfar-nos, continuem, que el rellotge no espera i les campanades, clar, no les podem fer a les 3 de la matinada. No, són a les 12, això sí, com sempre, i abans us explicarem el de cada any. La compta enrere, els quarts, tranquils, ho explicarem. I també tocarà fer balanç del 2017 i veure què ens falta per fer o què ens atrevirem a fer ja d'una vegada. Precisament ara, gairebé a 10 minuts de la mitjanit, sentirem una banda sonora amb els propòsits, amb els desitjos, de cara al nou any, Quim. Sí, ja gairebé només falten 10 minuts per arribar al 2018. Només 10 minuts. 600 segons. Els darrers 600 segons de l'any. És un moment per pensar en els reptes, les intencions que ens ajudaran a entrar renovats en el 2018, en aquests 600 segons. Aprofitem el compte enrere per decidir-nos, no sé, agafar la mà o fer un petó a aquella persona especial que tenim a prop. També podem fer el primer pas, per què no? I potser també és moment per acomiadar-nos dels que, malauradament, ens han deixat i ja no hi són. Per tots ells, sí senyor. Com és tradició, fem balanç dels darrers 365 dies i repassem com s'ha portat l'any. Mira, aquest 2017, Quim, ha vingut ple de dies històrics, estaràs d'acord amb mi? I tants dies històrics, i tant. En què hem viscut moments inoblidables i altres, també de molt tristos, que ens agradaria esborrar directament. I tant. Des d'aquí volem recordar les víctimes dels atemptats terroristes que van patir a l'estiu i enviar una forta abraçada als seus familiars i amics. I com que és el moment dels desitjos, doncs desitjaríem que això no torni a passar mai més. Sí senyor, i també espero que el 2018 ens porti oportunitats de transformació, d'enfrontar-nos a nous reptes i superar-los, de viure amb passió, amb molta passió cada dia. I sense por equivocar-nos, no passa res que ens equivoquem. Tornem a aixecar-nos i a caminar. No cal que l'any nou ens porti felicitat, ni pau, ni prosperitat, Quim. N'hi hauria prou que en tinguem ganes i energia per aconseguir-ho nosaltres sols. Sí, molt bé, Mira, Ruth. sé que sona com un missatge de coach, no? No, està molt bé. De guru New Age, però t'ho dic de tot cor. Sí, està molt bé. I tu, Quim,
Què? Quins són els teus propòsits i desitjos per l'any vinent? Mira, una cosa la tinc molt clara. Passo d'apuntar-me a acadèmies d'idiomes, passo d'apuntar-me a gimnasos, passo. Ja tinc una experiència, no. No hi vas mai. Prefereixo quedar-me a casa si necessito saber idiomes, amb el que m'he estalviat de l'acadèmia i ja pagaré un traductor. Passo. No hi vagis, millor que no hi vagis. Però jo em referia, home, aquells desitjos una miqueta més seriosos. No sé, com desitjar que el 2018 sigui millor que l'any que deixem. Sí, mira, no em costarà gaire. Per començar, el 2018 trobo que és un número maco. Sí. Sona bé, 2018. No trobes que hi ha números macos i números lletjos? Sí, i tant. És molt subjectiu, això, eh? No, jo també ho penso. Sona bé. En canvi, 155. Ui, lleig. Oi que sí? 155. Molt lleig. 155 és lleig. Sí, fa. 2018 és maco. Doncs aquest 2018 espero que sigui majestuós, que tinguem un any fabulós, ple de salut, ple d'amor. Sé que sona atòpic, però els tòpics per alguna cosa són tòpics, perquè són veritat. Us desitjo moltíssima felicitat. I mireu si sóc ambiciós demanant desitjos, que espero un 2018 ple de polítics que dialoguin i que s'entenguin, que la gent del carrer en sabem molt de posar-nos d'acord. Sí, senyor. Carai, Quim, és que jo no em pensava que fossis allò tan profund. Quan m'hi poso, m'hi poso. Quin mega desig pel 2018. No estic. Tira. Que estic en ratxa. Aquesta nit també vull pensar en els que no són aquí. No són aquí amb nosaltres, i no em refereixo als que estan mirant una altra cadena, no. Penso en la gent que estan als hospitals i a la presó. Desitjo que ben aviat puguin sortir a celebrar les campanades del raïm, encara que sigui destemps, però que ho facin amb els seus. Em sumo, de veritat, el teu desig, però escolta'm, Quim Mas Ferrer, m'ha sorprès, de veritat. Quan falta? Quina hora és? Quan falta? Mira, són les 23:53. Ruth, aquesta és la nit del quan falta. Nosaltres ens animem aquí a xerrar. Sempre ens preguntem quan falta. És veritat, això, quan falta? Com els nens petits, no? Sí. Quan vas en cotxe, que dius quan falta. Quan van de viatge, quan falta? Doncs aquesta nit els grans ens tornem petits perquè estem preguntant constantment quan falta. Escolta'm, les campanades sempre són igual, però jo aquest any tinc una curiositat. Quina? A veure, en aquesta digue'm. explosió de colors que hi haurà aquí, tu creus que aquest any hi haurà el color groc? Home. Perquè el color groc, tu saps que l'han prohibit el 2017. Passarà la sí. història com l'any que van prohibir un color. Sí. Jo crec que el van prohibir perquè el groc porta malestrogança. Ho van fer per protegir-nos. Ja, per protegir. Jo crec que és per això, Mira, això ho esbrinarem de seguida, Quim, perquè, com dèiem, són les 23:54 i estem a punt d'arribar al moment més especial de l'espectacle. I ara? Ara només ens falta esperar. Esperem, mira. Que és el mateix que fa la gent de casa. Podríem és la nit de l'espera. Esperar que arribin les 12. Em podria estar així fins l'any vinent, eh? Sí. Però qui no pot esperar més, saps què és? Els anuncis. Els anuncis. Els darrers anuncis. Els últims anuncis del 2017. Aquests són els anuncis. Hi haurà color groc? És que és una pregunta que em faig. Ja. Fins ara. Va, fins ara. Ara tornem. Molt bona nit, un altre cop. Gràcies per no canviar de cadena o per haver fet zàping i haver decidit quedar-vos amb nosaltres. Quan queden 2 minuts mal comptats, 2 minuts i mig pel cap d'any, tornem a saludar el públic de TV3 i també els oients de Catalunya Ràdio que s'incorporen en aquests moments. Recordem que som a l'Avinguda Maria Cristina de Barcelona, acompanyats de gairebé 100.000 persones que esperen el mateix que esperem tots, Quim, el 2018. Tots junts el rebrem amb les campanades i amb el piro musical que tancarà l'espectacle. I ara arriba aquell moment tan clàssic de cada any, explicar com van les campanades. Tota la vida que ho celebrem, però cada any s'ha d'explicar. I sempre hi ha gent que s'equivoca. Ho expliquem. És molt fàcil. Primer, hi haurà un compte enrere de 10 segons. 10 segons. Perquè no ens despistem. Després seran els quarts, que estaran marcats per les 4 columnes de Puig i Cadafal, les que hi ha darrere de les fonts. Cada columna representa un dels quarts i s'aniran il·luminant d'una en una just abans de les campanades de debò. A veure, són 4 columnes, per tant 4 quarts. Fàcil. Si fossin 12 columnes, sí que ens podríem fer un embolic. Però a veure, també passa una cosa, Si hi ha algú que s'equivoca, tranquils, no passa res. Que no li caurà una plaga bíblica a sobre. Si us equivoqueu amb el raïm, tranquils, no patiu. No patiu, perquè les campanades, a més de sonar molt fort, aniran acompanyades d'una pirotècnia que recorrerà tota l'Avinguda Maria Cristina i acabarà, Quim, d'una manera espectacular, amb una explosió de color en forma de sol.
Què et Se sembla? sap si el color aquest del sol serà color groc? Bé, a més, les campanades també les remarcarem amb grafisme per pantalla. És molt fàcil. Per tant, hauríeu d'estar molt distrets perquè us passin per alt, eh? A veure, és No, molt està fàcil. molt quadradet, Compte enrere, molt quadradet. s'apagaran els llums de tota l'avinguda, els quarts, que són les 4 columnes, i després de les 4 columnes arriben les campanades que donaran la benvinguda a l'any nou, a l'any 2018. Escolta, res! Molt poquet. És que Molt 23:59 Ja hi som. i 12 segons. Adéu, 2017. Adéu! Adéu, 2017. Adéu. Que et deixem. Gràcies per tot. Gràcies, de Moments veritat. bons, moments dolents, però Moments històrics, com dèiem, altres Sí. que esborraríem directament, però escolta'm, esperem que aquest 2018 porti tot allò que cadascú vol, aquells canvis estem que cadascú desitja. a punt de començar el compte Compte enrere. enrere. A punt, ja hi som. Mira, compte enrere. Els quarts, Primer quart, segon quart, tercer quart. que ningú marxi al lavabo. Ja tenim Endavant els les quarts. campanades. Una, Dues, tres, quatre, cinc, sis, set, 8, 9, 10, 11 i 12. Bon any 2018! Bon any! Bon any a Volem tothom! desitjar bon any a tots els espectadors de TV3 i també a tots els de Catalunya Ràdio. Molt bon any a tothom! Oh! Oh, uau! Brindem! Brindem, foraster! Escolta'm, Brindem. Ruth, una cosa. Sí. La tradició marca que els presentadors de les campanades es fan el petó. Ja. És la tradició, Ja. Ruth. No sé. Sí, mira, en un 2018 més feminista que mai, el petó no te'l faig perquè el marqui la tradició. No, te'l faig perquè vull. Doncs em sembla molt bé. Vine, foraster! Bon any 2018. Preciós, però aquí, m'encanta aquí. Mare meva, Que és bonic. brutal. Uau.
Diuen que, Quim, la gent que ha vist una aurora boreal la recorda tota la vida, però els que hem gaudit i viscut d'aquest piro musical impressionant, no els hem d'envejar pas, Què va? Gràcies a tots, de veritat, per haver donat la benvinguda a l'any nou amb nosaltres. D'aquesta nit, Quim, me'n recordaré sempre, tota la vida. Jo també, Ruth Jiménez. Sí, me'n recordaré sempre, de veritat. M'ha encantat començar l'any amb tu i acabar l'any anterior també amb tu. A mi també, Quim. Us donem les gràcies perquè TV3 ha acabat el 2017 líder d'audiència. I esperem que el 2018 puguem tenir els mitjans suficients per seguir sent líders d'audiència. Tant de bo. A TV3 hem acabat l'any líders i el volem començar ballant. Així que ara arriba una nit per ballar. 3 hores de la millor música de l'any passat, de l'any 2017. Balleu! Balleu, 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 balleu molt! Balleu molt! Que aquesta nit els veïns de baix o els veïns de dalt, si es queixen, no en tenen cap dret. Balleu! Bon 2018 a tothom! Gràcies! Salut! Salut!